Catalunya Ràdio. Les notícies de les 12. Ei, bon dia. Benvinguts a Catalunya Ràdio. Soc el Manu i estic amb el Víctor. Bon dia. Amb el Carlos López. Bon dia. Amb el Carlos Guerrero. Bones. Amb el Marc Benítez. Bon dia. I amb el Naim. Bon dia. Carles Puigdemont renuncia a la investidura, però no és retirat de la primera línia política. Deixa pas a Jordi Sánchez perquè sigui investit president de la Generalitat, però ha remarcat que ho seria d'un govern autonòmic. Sánchez, que és a la presó, ha dit a través del Twitter que per a ell és un gran honor i una enorme responsabilitat poder representar al poble de Catalunya. A començaments de la setmana que ve, el president Torrent obrirà una nova roda de contactes per buscar el candidat amb més suports per ser investit. Precisament, aquest dijous, el Parlament ha legitimat Puigdemont com a president i aquest, des de Brussel·les, ha abusat per fer passos cap a la república efectiva. Gràcies, Manu. L'actriu de cinema i televisió catalana Núria Gago Roca ha aconseguit amb Quiéreme Sempre el Premi Azorín de novel·la, convocat per la Diputació d'Alacant i el Grup Planeta i que, dotat amb 45.000 euros, compleix 25 anys. Quiéreme Sempre tracta sobre l'amistat i és un cant d'amor a la bellesa, que està dedicat a l'àvia de Gago, que va ser el seu pilar i guia, segons ha explicat la guanyadora. L'actriu ha afegit que va presentar l'obra amb el pseudònim del nom de l'àvia, Maria Munuera, i que aquest dijous hauria estat el seu aniversari. El Premi Azorín ha concorregut en aquesta edició 157 novel·les de països de tot el món, 40 més que fa un any, de les quals 10 van ser seleccionades per a la ronda final. Gràcies, Víctor. L'actual president del Parlament Europeu, Antonio Tajani, serà el candidat a primer ministre d'Itàlia si el partit de Silvio Berlusconi, Força Itàlia, rep l'encàrrec de formar govern. Així ho va anunciar a nit el mateix Berlusconi en un gest sorpresa quan falten pocs dies per les eleccions legislatives de diumenge. Antonio Tajani ho va confirmar poc després a través d'un tuit on agraïa la confiança de Berlusconi i que estava disposat a servir Itàlia. Tajani va prendre el relleu com a president de l'Eurocambra el gener de l'any passat a Martin Schulz, que va deixar el càrrec per anar a fer campanya de les eleccions legislatives alemanyes del setembre. Moltes gràcies, Carlos. El primer ministre israelià, Benjamin Netanyahu, interrogat per la policia per a una fe de corrupció, és el primer cop que la policia israeliana interroga a Netanyahu. Un cas que implica l'empresa de telecomunicacions més grans del país, Bezek. La policia creu que els propietaris de Bezek van afavorir a Netanyahu i la seva dona en un portal de notícies que controlen. A canvi, el primer ministre israelià els hauria donat un tracte a favor en les regulacions de l'espai de la comunicació. Moltes gràcies, Carlos. El Barça va empatar amb un gol amb les Palmes. Messi va marcar de falta el 0-1, però Caleri va empatar gràcies a un polèmic penal. Ara la diferència amb l'Atlètic de Madrid a la classificació és de 5 punts. Tots dos es trobaran diumenge al Camp Nou. Andrés Iniesta no va sortir constant de l'estadi canari. També jugats ahir Betis 0, Real Societat 0 i Alavés 1, Llevant 0. I avui ja comença una nova jornada, en aquest cas a segona, amb el partit Oviedo-Barça B, a partir de les 9. A Birmingham, segona jornada del Mundial d'Atletisme en pista coberta. Adel Mekal debuta avui als 3.000 lliços. Ahir, Genzebe Dibaba va guanyar la final dels 3.000 lliços femenins. També avui comença la Copa de la Reina d'Hockey Patins, que es disputa a Vilanova i la Geltrú. En futbol sala, Catgas Santa Coloma, Gran Canària, a 9:15. A tenis, a Sao Paulo, Albert Ramos es jugarà el pas a les semifinals amb Nicolas Jarry. I a l'Alep d'Or de bàsquet, Ourense Prat i Òscar Manresa. Moltes gràcies, Marc. El telèfon d'emergència 112 ha rebut prop de 300 trucades fins a les 8 del matí a causa de la forta ventada que afecta sobretot el litoral i el prelitoral. S'espera que l'episodi es mantingui fins a les 10 del matí. En total, Protecció Civil ha registrat 157 incidències, la majoria per caigudes d'arbres i branques. Entre les més destacades, ateses pels bombers de la Generalitat, hi ha una paret que ha caigut a Vic. A Santa Coloma de Farners, a la Selva, un arbre de grans dimensions ha caigut sobre un mur i un fanal del carrer. L'incident, però, no ha provocat cap ferit i a Badalona un arbre ha caigut sobre 3 cotxes que hi havia estacionats. Al migdia es preveu que hi hagi un segon front de ventades al Pirineu. Tot així és tot, acabem els informatius. Fins aquí les notícies.